Estem en un moment crític, en un moment clau, en un moment on grans qüestions s'estan decidint, estan sobre la taula. Estem en un moment global complicat, en un moment que hi ha una forta reacció, una forta reacció, un ressorgir de l'extrema dreta, Europa, Estats Units, Amèrica Llatina, i en aquest context global de reacció, de neofeixismes, de masclisme, de xenofòbia, d'homofòbia. És importantíssim que tots assumim la responsabilitat que tenim per generar referents alternatius. I per nosaltres és un orgull dir que el municipalisme del canvi que va començar el 2015, i en concret la ciutat de Barcelona, avui és referent internacional en polítiques feministes, en polítiques d'acollida, en polítiques eh, antiracistes, antifeixistes, en polítiques de transformació social. Estem liderant la inversió social a Espanya i a Europa en la lluita contra la desigualtat amb polítiques valentes, amb polítiques que obliguen entitats financeres a cedir els seus pisos, amb polítiques que planten cara als oligopolis i generen alternatives amb un operador energètic municipal o plantejant el debat de la municipalització de l'aigua.